L'any 1986 a la Garrotxa hi havia una cooperativa de ceramistes, que es deia El Coure, que va decidir organitzar unes jornades, un workshop a la Vall de Bianya, amb artistes ceramistes contemporanis japonesos. Llavors van invitar 7 artistes i d'aquests us presentem obra de 2 dones. La Kimiyo Mishima, amb aquesta tetera embolicada en paper de diari, i l'Araki Takako. L'obra de la Takako el que té de singular és que són bíblies cremades. Ella treballa aquesta temàtica. A simple vista sembla paper, però no, en realitat és ceràmica cuita. Aquesta trobada de ceramistes va trencar segurament el món de la ceràmica a nivell de Catalunya i probablement també d'Espanya. Les seves tècniques novedoses, la influència dels Estats Units, va fer que tota la ceràmica local descobrís tot un nou món de possibilitats.